Els diagrames de risc ens permeten saber en quin moment estem d'una epidèmia. Per això necessitem dos paràmetres, per una banda la taxa reproductiva i per l'altra banda la incidència dels darrers 14 dies. La taxa reproductiva, o RRO, ens permet saber quantes persones contagia cada persona positiva. I la incidència dels darrers 14 dies ens està dient quins nous casos hem tingut d'aquella malaltia en els últims 14 dies. Això és molt important perquè aquests nous casos són els que tenen capacitat de contagi a altres persones. Normalment, quan comença una epidèmia, la RRO està molt alta o creix de forma molt ràpida perquè la societat encara no està preparada per fer front a aquella epidèmia i no és fins al cap d'un temps que la societat pren mesures i la RRO comença a baixar de forma rellevant i va baixant. Evidentment, si les mesures de confinament són adequades, la RRO baixa més ràpid i arriba un moment que aquella RRO travessa la línia de 1. Quan tenim una RRO per sota de 1, aleshores i no abans, comencem a veure que la incidència comença a baixar, és a dir, el nombre de nous casos comença a baixar. Però això no s'ha acabat aquí, perquè quan comencem els primers dies que tenim una RRO per sota de 1, encara tenim molts casos que tenen aquella malaltia i encara s'ha de recórrer un llarg camí fins que aconseguim que siguin els dos paràmetres els que siguin baixos. Per tant, que tinguem una situació en què hi hagi poca gent amb aquella malaltia i a més aquelles persones tinguin capacitat de contagiar poques persones. En els territoris on es donen aquestes dues circumstàncies podem dir que tenim un risc més baix i que per tant podem desconfinar amb més garanties. Però compte, en el moment en què desconfinem hem de tenir molt en compte que hem de seguir cada un dels casos nous que apareixen i tots els seus contagis, perquè si no fem aquest seguiment hi ha un risc de rebrot molt alt. Per tant, calen les dues coses, les tres, una RRO baixa, una incidència baixa i una capacitat de testejar lo suficientment gran sobre els casos i sobre els contactes. En aquests casos, podem dir que el desconfinament és més segur. A més dels diagrames de risc, la RRO i la incidència ens permeten calcular, ens permeten estimar quants casos nous tindrem en un territori en els propers 14 dies. I això ens permet saber si tenim o no tenim aquesta capacitat de testejar i, per tant, si és segur o no és segur obrir aquell territori i permetre un desconfinament. És aquesta la metodologia que utilitzem per saber per què o per saber en quins territoris convé desconfinar i en quins convé esperar-nos encara a que la incidència sigui prou baixa o que tinguem prou capacitat de testeig. Val a dir que aquests diagrames de risc i totes aquestes estimacions s'han realitzat en col·laboració entre l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries i el grup BioMSC de l'OPC, que col·labora amb nosaltres per fer que el desconfinament estigui acompanyat de dades fiables i que puguem garantir la major seguretat possible per tota la població.